Tenim moltes ganes de saber curiositat sobre la història del Nelson Mandela. I quanta gent important avui al programa, eh? Sí, no? Gent de molt de talent, imparables... Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Aquesta història és molt xula, és molt emotiva i arrenca a Barcelona. Arrenca a Barcelona quan el Nelson Mandela va venir de visita a veure les instal·lacions de les Olimpíades, un any abans de la inauguració i un any després, ja, quan es va inaugurar, aquí veiem imatges de la seva visita a Barcelona. Llavors, el Nelson Mandela, quan arriba aquí, palpa una cosa de la qual hem parlat molt, que sembla un tòpic, però que era real, que era l'esperit olímpic que envaïa i recorria els carrers de Barcelona i de Catalunya. L'hem tingut present aquest estiu, que s'han commemorat els 25 anys. Els 25 anys. Dels millors jocs de la història. Sí, senyor. I, a més, és que no ha tornat a passar que hi hagués una quantitat de voluntaris tan al·lucinant com la que hi havia aquí, no? I que darrere hi van venir els esportistes, els polítics, i ell es va quedar tan al·lucinat... Clar, es queda prendat d'aquesta connexió de com tota la gent tirava endavant amb un event així. De com hi havia un esport i un event i un esdeveniment, i darrere hi havia tot un país. I ell va tornar a Sud-àfrica i va dir, he de fer-ho millor. Passen els anys, passen 3 anys, arriba la Copa del Món de rugbi, la seu és Sud-àfrica i diu, jo vull allò de Barcelona. Ara és el moment, no? Ara és el moment. Es reuneix amb el capità de la selecció nacional de rugbi i li diu, jo vull el mateix que hi havia a Barcelona. Comencen a fer tot tipus d'actes en els pobles més marginats de la població negra, i llavors a poc aconsegueix que aquella població negra que animava fins aquell moment els equips contraris comença a animar per primer cop a la seva selecció nacional. I, contra tot pronòstic, passen. Per què s'animava els equips contraris? Perquè, clar, la selecció nacional representava la minoria blanca que els havia oprimit. Clar. Llavors, de sobte, tot el país recolza la selecció nacional de rugbi, arriben, contra tot pronòstic, a la final, juguen, que estem veient imatges ara, la final contra el millor equip del món, Nova Zelanda. I tot el món estava apoyant, no? Tothom estava allà, darrere. Hi havia un jugador negre en aquesta selecció, en Chester, que, de fet, va ser font d'inspiració d'una pel·lícula... Sí, senyor, de la qual parlarem ara. Segur, és el nexe que segur que ens fa. Exacte, perquè van guanyar, evidentment van guanyar, i Clint Eastwood s'inspira en ells per fer una pel·lícula que tots coneixem prou bé, que es diu Invictus, que és aquesta pel·lícula de la qual estava parlant el Francesc. Clar, perquè no era un treball fàcil el que tenia per davant, encara que havia estat present a Barcelona i havia vist com s'havia fet aquí, no? No, t'ho imagina't, clar, fins aquell moment havien estat molts anys de repressió, havien estat molts anys que la minoria negra havia estat reprimida per la població blanca, i és això, és que t'ho imagina't, arribaven allà i és com si ara tothom aquí animés l'equip contrari contra el Barça. Matt Damon va fer de François Pienaar, que era el capità dels mítics Springboks. Com tu saps, eh, Francesc? He vist la pel·lícula, he vist la pel·lícula. És una història emocionant. És d'aquelles que les has de portar al cinema perquè al final apareix, és superfeliç. Clar, t'ho diràs. Excepte per als neozelandesos, que són els que van perdre la final. Però escolta, es podien permetre el luxe, els All Blacks de perdre la final. I el Morgan Freeman. I el Morgan Freeman fent de Nelson Mandela, que ja no sabem qui és qui. Exacte, veus imatges i dius, ostres, qui és, no? I tots dos es van endur un Òscar, el Matt Damon i el Morgan Freeman, però atenció, perquè això no acaba aquí. El Clint Eastwood no es va il·luminar i va dir, ai, quina història més xula. No, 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 no. Ell va llegir un llibre que es va escriure molt a prop d'aquí, a Sitges. Ah? Un llibre que es va escriure a Sitges perquè és on viu, veus, aquí tenim una imatge de Sitges, és on viu el John Carling, que és un periodista i escriptor britànic, que viu allà i que va escriure un llibre que es diu El factor humà, en el qual es va inspirar. Aquí veiem el Carling amb el Nelson Mandela quan el va conèixer, i és molt curiós perquè quan el John Carling va saber que s'havien interessat per fer aquesta pel·lícula, va tenir una reacció força curiosa. Sí, sí, tenim unes declaracions d'ell que veiem tot seguit, on explica quina va ser la seva sorpresa i la seva reacció quan va saber que hi havia aquest interès i quina havia estat la conseqüència d'aquest llibre que ell no va calcular. Veiem-ho. Yo hice una propuesta de libro, una sinopsis de 12 páginas, se la traía a mi agente, por favor intenta vender esto, a ver si alguna editorial muerde. Y cuando conseguí una editorial, o sea, fascinado, enloquecido, feliz, lo máximo de mis aspiraciones. Y en ese momento alguien me hubiera dicho, oye, esto va a acabar siendo una película de Hollywood con Clint Eastwood. O sea, estás loco de remate, no me vengas con bromas pesadas. Claro, tú imagínate, estás a casa teva,
escrius un llibre, presentes una sinopsi de 12 pàgines, diu, a veure si alguna editorial mossega. I de sobte, quan et vols adonar d'això, Hollywood. Tot això arriba a Hollywood. Clar, és, i la fa el Clint Eastwood. És un colp de sort brutal i, sí, sí. Bueno, i tindré entre mans un material realment important. Important, no? I a més va fer unes declaracions també més tard que va ser molt curiós perquè va dir, he escrit un llibre que s'ha transformat en un bestseller internacional i que el Clint Eastwood l'ha dut a Hollywood. No puc escriure res clar, més. Ja he acabat, no? He arribat a dalt de tot i ja no puc això arribar bé, més. Escombro cap a casa, John clar. Carlin, un amant de l'esport, que ha escrit molt sobre esport, entre altres la biografia de Rafa Nadal, i que el trobem periòdicament en diferents mitjans de comunicació parlant de matèries esportives. O sigui, que ha pogut fer moltes més coses, i no sé si millor, però, des de luego, fer moltes més coses importants. I fixa't que és molt curiós, perquè és una història que és molt, molt sud-africana, que té a veure amb un esport que no el tenim nosaltres tan implantat com ells, i que neix a Barcelona, que va fins a Hollywood, però que en realitat ha passat per Sitges. Quina meravella, eh? Quantes curiositats saps! Sí, no? Quina barbaritat!